La substitució de la gespa artificial del camp de futbol ha inclòs una auditoria de la superfície de joc. Dimarts, dos tècnics de la consultoria Ego Sportec, un spin-off de la Universitat de Castella i la Manxa, hi van realitzar una avaluació. L'objectiu, comprovar les propietats mecàniques de la gespa, que es va acabar de col·locar a mig setembre. Són testos que avaluen la interacció entre la superfície i l'esportista i la superfície i la pilota. Entre d'altres, el que mesura la rotació de la gespa amb els tacs de la bota o el que comprova el rodament de la pilota. Però n'hi van haver més. En principi, i a falta de les conclusions del laboratori d'assaig, la gespa ha superat l'auditoria. A priori, como podemos ver, es un campo precioso, de unas buenas dimensiones. Está muy bien distribuido y rematado. Me consta que ya hay equipos jugando y creo que están contentos y me atrevo a decir que sin analizar en profundidad los datos, a priori, este campo es apto cumpliendo la normativa y los rangos que exige. La nova gespa del camp de futbol, substituïda després de 17 anys, es va avaluar en base a la norma 1EN 15.330. La certificació va durar una hora i es va realitzar en 5 punts diferents de la superfície. Segons els auditors d'Ego i Sportec, el test s'hauria de repetir cada dues temporades. Aquesta auditoria estava inclosa en el concurs per a la substitució de la gespa. A finals de setmana, l'Ajuntament en farà una altra que, de superar-se, tancarà oficialment els treballs de renovació de la superfície del camp de futbol.